Aquest diumenge, a les 6 de la vesprada, teatre per a tots els públics, Marina i el mar. Compra les entrades a la biblioteca aquesta vesprada o el diumenge a partir de les 5 de la vesprada, al finalitzar el teatre Gran Globotada. Aquest diumenge, a les 6 de la vesprada, teatre per a tots els públics, Marina i el mar. Compra les entrades a la biblioteca aquesta vesprada o el diumenge a partir de les 5 de la vesprada, al finalitzar el teatre Gran Globotada.